Hoy nos has traído la colaboración de la doctora Montserrat Bonet, Correcto. que además nos va a hablar de los problemas derivados del reflujo gástrico. Exactamente. Bueno, vamos a saludar primero a la doctora. Para mí es un honor, desde luego, contar de nuevo con la presencia de la doctora Montserrat Bonet. Quiero recordar que es especialista en otorrinolaringología y foniatría y profesora asociada a la Universidad de Barcelona. Buenos días, doctora, y bienvenida a este espacio que, como sabes, tratamos del agua, que tanto tiene que ver con tu especialidad. Y si me lo permites, Albert, diré el teléfono de la consulta de la doctora, porque a lo mejor, mientras estás explicando estas cosas, a alguien le puede interesar. Es el 93 202 1402. Muy bien. Bon dia a tots i bon dia a tots els oients. Avui parlarem dels problemes derivats del reflux. Una cosa, Monse, porque, permíteme, llame Monse, ¿por qué tanta gente, yo no sé lo que es porque no lo he vivido, pero lo he oído a tanta gente, dice, yo tengo un problema de reflujo gástrico? O sea, ¿qué es? ¿Qué pasa? ¿Es tan frecuente como parece? Sí, és molt freqüent perquè és una cosa que s'hereda. És a dir, a vegades a la teva família hi ha algú que ho té i tu també tens aquest problema. És que la boca de l'estómac no tanca bé. I llavors notem a la boca agror, en diu la gent, agror, mal gust. I això és senyal que el nostre estómac refusa alguna cosa. ¿Y por qué? ¿Por qué tiene ese reflujo el estómago? Home, lo normal, i jo sempre parlo que val la pena de saber què és lo normal, quan el nostre estómac funciona bé, després de menjar, què fem? Un rotet, no? Com fan els nadons. Això, els nens petits, i ho aconsellem, no?, que ho facin les mares en els nadons, i en canvi què passa amb els adults? Que és que no és normal, això? Ya, pero, a ver, pero los adultos, yo me pregunto, de nuevo como desconocedora total, ¿por qué se sienten mal? ¿Por qué nos sentimos mal si se nota ese ardor, ese mal gusto? Bueno, clar, això que deia, que quan nosaltres tenim algun problema de tenir, doncs, el que en diem una hèrnia de hiatus, és a dir, que la boca de l'estómac no ajusta, llavors... O una gastritis, que també té uns efectes similars, no? Diguem-ne, seria diferent, perquè la gastritis el que provoca és una irritació de tot l'estómac, mentre que això és que no tanca bé. I el no tanca bé, si tenim menjars flatulents, gasosos, per exemple, quan beus Coca-Cola, quan menges col, allò, doncs què passa? Que tot el dia... O escarxofes, que ara és l'època, què passa? Doncs... Però que buenas estan. Estan bones. El fet que sigui flatulent provoca que amb facilitat pugui pujar amunt, però només en aquelles persones que tenen l'hèrnia. Si no, no. Ya. Entonces, ¿eso es un inconveniente? ¿Ocasiona algún...? Això és un inconvenient sobretot a les persones que parlem, que cantem i que... perquè l'augment de pressió abdominal ens ho augmenta moltíssim, això. O sigui que en aquestes persones això és important. I llavors, és clar, aquests restes de menjar arriben al coll i es poden colar cap allà on no toca. Pero cuando hablas de restos de comida, son restos de comida de trocitos, para... ¿no? Sí, si fa poc que has menjat és això. No me lo imagino, ¿no? I si no, restes d'àcid. I què podem fer per pal·liar aquests efectes? Clar, perquè no es coli cap a les cordes vocals i no arribi a provocar, jo he vist granulomes, és a dir, com uns granets a la part de frontera entre la zona de respirar i la zona de menjar, però irritar els bronquis fins i tot. O sigui, i quan una persona té el diagnòstic d'hèrnia de hiatus, li cal prendre això que en diuen protectors gàstrics. L'omeprazol famós. O pantoprazol, etc. I sobretot evitar menjar flatulent. Flatulent que no provoqui gasos, perquè això augmenta el reflux. Jo tinc molt reflux i sempre em diuen beure molta aigua, em diuen. Clar, això és molt important, perquè justament aquí que estem en un programa en què té a veure amb l'aigua i tot això, penso que justament per això vinc aquí a explicar que l'aigua ens serveix per facilitar la digestió. Això és superimportant, però el que és més important és no prendre menjar a partir d'una certa hora aquest menjar flatulent. És a dir, que a partir de les 6 de la tarda no podem prendre ni cigrons, ni col, ni carxofes, ni qualsevol cosa. Fruita, per exemple, tampoc va bé, perquè la fruita també... Fruita, sobretot l'àcida. Sí. Perquè això facilitarà això, i sobretot just abans d'anar a dormir. Perfecte.
doncs dèiem beure molta aigua i aquí és l'aigua d'osmòtic que ens pot ajudar. Exactamente, exactamente. La verdad es que con el agua del osmotic, y muchas veces lo he comentado ya aquí, que es un agua de una mineralización débil o muy débil, dependiendo de las zonas donde nos encontramos, y qué duda cabe que es un agua que facilita enormemente la digestión, que disuelve muchísimo mejor los alimentos y entonces, en general, yo lo que sé es que facilita la digestión y en este caso imagino que también debe, ¿no, doctora?, favorecer el que disminuyan un poquito esos efectos. Això mateix, això seria lo desitjable. Eso es lo deseable. Y bueno, para todos los oyentes, decirles como siempre que estamos aquí para ayudar a que todo el mundo tenga esa agua buenísima en casa con el osmotic y que, como no, en el día